Cable de fibra. Aquí. Això és del 2019. Ui, el 19. Ara agafarem un tros, a veure què hi ha. Això, aquella bona gent del carrer Major me'n van regalar un tros, que no penseu que sigui robat, això m'ho van regalar. Això és cable de red, això es pot empalmar, no hi ha cap problema per empalmar amb una grimpadora. El cable de red és fàcil d'empalmar el cable de telèfon. Ara, cable de fibra com l'empalmes? Com s'empalma el cable de fibra? Em diràs tu, i aquí hi ha un munt de fils. Amb una grimpadora no ho fas, això. Mira, i ara de casualitat he trobat cable de coure. Aquest és un cable de coure. Cable de coure, això és el coure. Aquí pots fer una arregleta i arreglat. I aquí, amb la llum del sol, veiem un cable de fibra. Aquí veiem el cable de fibra com és, a veure si enfoquem. Això és cable de fibra. Veus? Aquí tallat. I els cables, veieu? I la fibra òptica, que xula. I barata, més que el coure. Sí, això diuen.